L'Ajuntament de Tortosa ha volgut mostrar la seva solidaritat i suport a les víctimes de la Dana València. El ple extraordinari celebrat aquest dimecres al matí ha començat amb un minut de silenci a proposta de l'alcalde Jordi Jordan, qui ha demanat a la ciutadania que extremi les precaucions davant la possibilitat de caiguda de fortes pluges al municipi durant la jornada. De fet, Jordan ha explicat en una compareixença davant els mitjans de comunicació que s'han revisat barrancs, s'han netejat emburnals i també s'han tancat els accessos al riu Ebre davant la crescuda del seu cabal. Hem realitzat el que són les accions oportunes davant d'aquests episodis, com per exemple revisar que tots els barrancs a nivell de la ciutat no hi hagi estacionament de vehicles, també la neteja dels emburnals als diferents punts de Tortosa que es poden inundar, com per exemple l'Avinguda de la Generalitat al centre o la plaça de la Unió a Sant Llàtzer, i també s'han precintat tots els accessos al riu per a evitar, no?, que la gent se pugui aproximar davant de la crescuda que ja fa uns dies tenim a la nostra ciutat.